Hola, colla, com esteu? Nosaltres amb esta calor ens estem fonent, desfent, diluint. Sí, perquè l'estiu pot ser molt divertit, però avui no corre ni un gram d'aire fresc. Grams? El vent no es mesura en grams. La velocitat es mesura en quilòmetres per hora i la quantitat de vapor d'aigua en graus d'humitat. Estàs bé? Has patit un colp de calor i t'has tornat més intel·ligent? No, però m'he informat a fons per al tutorial d'avui. Uns palmitos de paper. Ah, com els del grup de l'època dels pares. Estos són més fàcils de fer. Només necessitem fulls de paper de color, pegament de barra, 2 pals de gelat i celo. El primer que hem de fer és doblegar un dels fulls per la meitat i eixa meitat per la meitat i després una altra volta. La meitat de la meitat de la meitat? El farem desaparèixer. Ara estirem el paper i les línies que hem fet ens serviran de guia per a continuar doblegant. No m'ho digues. Cada part per la meitat. No, Ui, hem de doblegar cada banda cap a un costat. Així. ah, un cap amunt, un altre cap avall, en zig-zag. Ui, quin mareig. No seria més fàcil que els pares arreglaren el ventilador? Hem d'intentar que estiguen tots iguals. Estirem el paper i ja tenim un moll. Però no estàvem fent un palmito? Sí, era broma. De fet, si doblegàrem esta tira i apegàrem la part del mig, tindríem... Ah, un ventall com el dels iaios. Sí que fa calor, sí, mante. Quina ponentada! Sí, però amb la calor que fa en necessitem un més gran. Per això, el que anem a fer serà unir les dues parts amb pegament per a fer un pai-pai. Bona idea. Sort que n'estava fent jo un altre alhora, perquè la colla haurà de fer-ne 2. Molt bé. Apeguem així i ara endevina, Laia. Ara dobleguem per la meitat? Uau, a tu la calor t'està donant superpoders. Sí, dobleguem, però posarem pegament per la part de dins i apretarem amb molta força. Ah! Genial! Ara li donem una volteta de celo per l'extrem del plec. Una volteta o 2. Bé, només és per a fixar-ho bé. Depèn de la força del vostre celo. Per acabar, afegim els pals de gelats amb pegament a cada banda i fins al celo. A la part que quede fora no hem de posar-li pegament, si no se'ns quedarà pegat a les mans. Esperem a que s'asseque. Bufa. I... Voilà! Ja tenim el nostre palmito, que funciona a tota potència. De fet, hi ha moltes maneres de fer palmitos amb coses que trobeu per casa. Sí, per exemple, si vos sobra un plat de cartó, el tallem per la meitat, li apeguem un pal i ja tenim un palmito. Sí, però millor sense restes de paella. Vosaltres podeu decorar-lo, dibuixar, imaginació al poder, colla! Si és que al final qualsevol cosa serveix per aventar-se. Eixe no és el meu quadern de deures. Millor ens aventem amb el nostre palmito, que ens ha quedat xulíssim. La veritat és que sí, i a més de xulo, útil. Ja sabeu com són els nostres tutorials. Coses normals Amb resultats genials.